Han fet molta feina de comprendre, no?, què representa l'estalvi, com es pot estalviar i si això es pot fer fora dels centres, no? Tot això tu ho portes a casa també. I a casa pues, ho expliques als pares i pots pues, millorar l'eficiència energètica a casa teva. Des d'un petit gra que és l'escola, no?, pots créixer tota la teva família si de cas, i això està molt bé. El que hem après en aquest any, molt difícil, hem après moltes coses, les fonts renovables, les no renovables. Tenim que utilitzar la llum del sol, no deixar-nos les llums enceses i sempre obrir les finestres per no gastar electricitat. A casa també tenim que estalviar l'energia. Jo, per exemple, apago la llum després de sortir. Si tinc calor, cobro la finestra per no gastar electricitat de l'aire condicionat.